I a Eivissa ja ha començat l'esbocament del cinema Sarra. Va començar a oferir espectacles el 25 de maig de 1912 i ara, un segle després, es convertirà en un hotel de 5 estrelles. Avui, més d'un nostàlgic s'ha acostat fins a aquest edifici per veure'l per darrera vegada. Des de primera hora del matí, els operaris retiraven el cablejat elèctric de la zona i preparaven l'accés per a l'arribada de la maquinària que al llarg de la jornada s'encarregarà de l'esbocament, unes feines que han obligat a prohibir l'estacionament i el trànsit al carrer Vicent Ramon pel tram que passa vora l'edifici. Un projecte que coincideix amb les obres de remodelació del passeig Vara de Rei i de la plaça del Parc. En aquest cas, el cinema Serra també canviarà. Passarà a ser un hotel de 5 estrelles. Es preveu que obri les seves portes entre els mesos de maig i juny de 2018, una vegada que s'acabi de reconvertir la zona. Serà un establiment de luxe que compartirà protagonisme amb un altre 5 estrelles obert el 2016, l'Hotel Montesol. Vecins, amants de la gran pantalla i usuaris del cinema Serra en general s'han atracat aquest matí per veure el dret per última volta. La evolució és triste, però l'edifici no estava tan bonito, tampoc. Però és una pena que no hi hagi cine dentro d'Eivissa, això sí. Bueno, el temps ho porta tot. Primer era modern i ara és antic. Ser digital s'ho ha menjat tot i aquí està. Després de més d'un segle en funcionament, el cinema Serra va oferir la seva darrera projecció el 2 de novembre de 2014. Avui ha començat la primera fase del seu enderrocament, que es preveu conclogui demà. Darrere d'aquest projecte hi ha un grup inversor que les darreres dècades ha invertit 2,5 bilions d'euros comprant propietats a tot l'estat per tal de construir-hi hotels.